ahí a ti. Mira ahí el nombre y el apellido, ¿vale? A ver. Ahí te lo pones. Intentamos los padres no ir detrás de los niños, ¿vale? Para que pido uno por uno por la mesa, todos tenéis vuestra medalla, vuestra chucha. Javi, con tú. Thank you.
final se nos desmonta la santa. Siempre con la cara así. Pues es el Montipí. Yo me apunté. Yo me apunté. Yo la uso en el aire. Yo por un visto. La palma es la palma. Ahí. Bien.
estaba la novia, el coronel. Sí, señor. Vinga, ara els casats. Es preparen els casats. Bon dia a tots. Bon dia a tots i gràcies per acompanyar-nos este matí. Anem a procedir al sorteig de qui serà el rei de les danses d'enguany. Una mano innocent, per favor. El rei de les danses d'este any 2014 és la majestat Julio Azorín. Enhorabona a Julio Azorín, rei del casall del 2014. Hola, bon dia a tots. Gràcies per estar ací. Gràcies al senyor alcalde, al regidor de Festes i Tradicions. També gràcies a tots els col·lectius de la taula d'hivern, a la meua dansa, per supost, a la família, sobretot a ma mare i a ma tia. I al públic també. Us convide a tots els actes del dia 28 i del dia 30. Bon Nadal, bones festes d'hivern i el rei fa festa.